Per a mi els Consells Cremada la meva part de la meva vida. Va ser molt dur veure que el tresor en quant a ecologia de la Marina Alta s'estava cremant pràcticament en la seva totalitat. No havia visió durant 37 anys que he sigut bomber, un foc com va ser tan difícil. I la nit la vam passar al carrer, tot el poble. No vam dormir i vam estar 2 o 3 dies en la por al cos. No tenia cap sentit fer cap tipus d'acció si primer que res no parlàvem amb la gent del poble, no? En què els agradaria invertir per a que realment aquesta dinamització del territori i aquestes accions de dinamització del territori anaren més enllà que una qüestió puntual de fer una activitat, sinó un espai que ens servisca de reflexió per a decidir entre totes i tots junts quin camí voldríem seguir.